A veure qui de vostès dos l'ha encertat. I també veiem si va ser molta casualitat o no que aquell xut del 20 de maig del 92 entrés a la porteria de Pelluca. Atenció, perquè Ronald Koeman torna a llançar la falta que val una Copa d'Europa. A veure qui ho endevina. Vinga, va la primera. Xuta. I la para Jorquera. O sigui que... Vinga, segon llançament a un estadi de Wembley només per aquest any 100. Segon xut, al pal i fora. Cap de dos, el tercer xut. Cap de tres, Ronald. Cap de 4. Vam estar molta sort aquella nit, eh? Va el cinquè llançament. Som a la meitat. Hay que saber los momentos oportunos. Ah, sí, sí, esclar, no. Escolti, millor aquell dia que aquí de broma, eh? Va la sisena. Al pal. Doncs compte, perquè vostès han dit 2 o 3, eh? Feia molt de vent, sí, la setena. Gol! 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 Sí, senyor, i aquí, a més, ho imita tot, fins i tot. La manera... Va la vuitena, atenció! Atura el porter. Una de 8. Una de 9. I l'últim llançament. De 10 vegades, 2. Gol! Exacte. Què actor, què actor. Per tant...